Hola, com esteu? En aquest vídeo vull parlar sobre un dia normal. Com és un dia normal a la teva vida? A la meva vida, un dia normal més o menys comença a les 7 del matí quan em llevo. Em llevo més o menys a les 7 del matí, em dutxo, llavors em rento les dents i em pentino. Després em preparo, per exemple, em vesteixo i després sempre prenc un cafè amb llet al sofà. És un moment que m'agrada molt, simplement sec al sofà i prenc un cafè i normalment llegeixo el diari o llegeixo alguna cosa al mòbil. I és un moment que m'agrada molt. Són 5 minuts potser, però és molt agradable. És com un ritual. Després de prendre el cafè, esmorzo. Després d'esmorzar, normalment ja estic a punt i vaig a la feina. I per anar a la feina primer he d'anar a peu, caminar, fins al metro, fins a la parada del metro. I quan arribo, normalment m'espero uns minuts i després, quan ve el metro, pujo i normalment són 10 minuts a dins del metro i a vegades escolto música o escolto un podcast o a vegades utilitzo alguna aplicació. I a vegades també simplement miro per la finestra. No faig res. Llavors, quan arribo a la parada, baixo i vaig a peu cap a la feina, que són més o menys uns 10 minuts. 10 minuts. I llavors, quan arribo, doncs, a vegades em faig un cafè o em faig un te i a la feina, doncs, truco, escric e-mails o correus electrònics, sí, i també parlo amb els companys, tinc reunions, etc. Al migdia, a l'hora de dinar, dino amb els companys de feina. A vegades porto menjar de casa o a vegades anem junts a un restaurant a prop de la feina. Després de dinar, continuo treballant, doncs segueixo escrivint e-mails o fent trucades. Tinc també reunions i parlo amb els companys. Normalment a les 5 o a les 6 ja he acabat i vaig cap a casa. Per anar a casa, una altra vegada, vaig a peu cap a la parada de metro, m'espero una estona i quan arriba al metro pujo. I també, com al matí, escolto música o escolto a vegades també un audiollibre o a vegades també tinc un llibre. El que passa és que és un trajecte de 10 minuts i no és gaire temps per llegir, no? Llavors prefereixo doncs, escoltar música o, per exemple, utilitzar alguna aplicació o alguna cosa així. Llavors, quan arribo a la parada, baixo i me'n vaig cap a casa. I un cop a casa, doncs faig coses diferents, depèn del dia. A vegades faig esport, a vegades llegeixo, a vegades vaig a comprar, vaig al supermercat i a vegades també cuino, depèn del dia. Sí, i a vegades també faig altres coses. Per exemple, a vegades quedo amb una amiga o amb un amic per prendre un cafè o passejo o vaig a córrer. Depèn molt del dia. Llavors, després de sopar, normalment sopo a les 8 o a les 9, després de sopar miro una pel·lícula o miro una sèrie i abans d'anar a dormir, evidentment em preparo per anar a dormir, em rento la cara, em rento les dents
i abans d'anar a dormir normalment llegeixo una estona al llit. La veritat és que m'ajuda molt per poder dormir millor. I tu? Com és un dia normal a la teva vida? Si t'ha agradat aquest vídeo, deixa un m'agrada i subscriu-te al canal per tenir més informacions i rebre totes les notificacions quan hi hagi un vídeo nou. Moltes gràcies, fins aviat!